La meva cunya m'ha regalat esta guia il·lustrada sobre oliva, que està feta per l'artista Bernat Moreno i que si la demanes, eres de la zona i vas al seu taller, te la firma i te la dedica ell mateix. Esta guia és molt completa perquè té mogolló d'informació d'oliva, si per exemple, sobretot per estrangers, frases útils, i té mogolló de detalls molt graciosos, per exemple, sí? Nèmesis, Gandia. En quant als dibuixos que té, tipus còmics, són envidiables, són espectaculars. Per exemple, així tenim la iglesia de Sant Roc i el castell de Santana, barris també proper de Sant Roc, el Pelut, continuem pel barri del Pinet, la calle La Hoz, una de les més xules d'Oliva. Així tenim informació sobre el castell i el Calvari. Dona un poc d'informació sobre el malnom d'Oliva, que és Lleps, i conta la llegenda. El que posa així és el castell, la iglesia de Sant Roc, i jo diria que la història de la burra està inspirada en la iglesia de Santa Maria, perquè és la que sempre té herbes. I així dona unes quantes curiositats. El topònim d'Oliva, que comença des d'Aurava i que finalment acaba en Oriva o Oliva, i la curiositat del rècord Guinness de més litres d'aigua ploguts per metre quadrat. Així no anem a fer comentaris perquè al xic no li furten el llibre. La casalla, fundamental en un llibre valencià. El llibre menciona que així està l'últim record que n'hi ha del tren, que és un tros de via que van utilitzar per a que l'arbre cresquera recte, i que farà un any, una cosa així, el van talar a l'arbre i van llevar el tros de via. El carrer de primera línia, la zona de pesca, la sèquia. És molt complet perquè dona informació sobre moltes coses que es fan a l'Oliva. Els càmpings, l'Eurocàmping, el xiringuito Olivabà, en els seus característics ninos de Pasqua, el melic, que actualment és el cuc vermell, l'entrada d'Oliva per Dénia, i passem a la Marjal. La Font Salà, per supost, o l'Ullal del Burro, que diuen les de Pego. Mira que bonico, joder. I este d'ací és el dibujo japonès que Francisco Brines diu que ix en Oliva cada volta que ix el sol.